L'any 1957, la Unió Soviètica va iniciar la carrera espacial amb el llançament de l'Sputnik, el primer satèl·lit que va viatjar a l'espai, i una fotografia d'un grup d'asturianos es va convertir en portada del desaparegut diari Arriba. Eixe mateix any, Francisco Alcaraz Sanchis accedia al càrrec de primer tro dels asturianos amb un desafiament important: treure la filà de l'estancament, consolidar-la i tornar-la al lloc de prestigi que li corresponia. Les filaes aleshores no tenien les complexes estructures de poder que avui coneixem. Eren senzillament grups d'amics que compartien amb bon humor el poc que hi havia. Pues els diumenges se n'anàvem allà a la filà, fem el bermuder, després se'n baixàvem, els xiquets i ell i jo, i ja ho passàvem bé. Entonces no era com ara, que ara fan unes festes grans i tot això, entonces no fem res d'això. Cordialitat i bon humor. Eixes eren les claus que donaven sentit a l'existència de les filaes i origen a moltes anècdotes, com aquella en la que alguns asturianos i un burro van ser protagonistes i víctimes respectivament. Jo no ho vaig veure, m'ho va contar ell, jo dic que eres el colmo. Van agarrar el burro, van pujar a la filà, li va donar cafè. El pobre animalet, jo dic que eres el colmo. El 1959, Francisco Alcaraz va enfrontar-se amb un altre repte, el canvi del disseny. És cert que al llarg de la història la filà havia modificat moltes voltes el vestuari, però ara es tractava d'un canvi radical ideat pel pintor Luis Solves. Va fer el disseny, el va fer Luis Solves, i jo vaig fer el traje. I vaig fer tot per la filà, per xiquets, per majors, per tots. I res, i vaig fer tots els banderins i tot. I vaig vestir els cavalls. I els cavalls venien a casa a prendre'ls a medida i jo a provar-los allí a l'estable. I van eixir tots al carrer, ben modestos van eixir. Ai, Déu, van tindre un bon èxit, saps? Perquè anaven tots. Olé. La modificació del disseny va donar pas a altres innovacions com la que va veure la llum en l'entrada del 1961, on per primera volta tots els membres d'una esquadra oficial van eixir maquillats i amb barbes postisses. 2 anys després, els asturianos van rebre el primer premi en la Diana, un guardó dotat amb 500 pessetes que va suposar un reconeixement al treball de la filà. 500 pessetes que es van durar ben poc perquè van haver de gastar-les de seguida pagant la multa que l'associació els va imposar per cremar el dia dels trons la carrossa dels navarros, de la que només es va salvar l'escut. En 1965, l'entitat va traure al carrer el primer gloriero infantil, un càrrec que va recaure en el xiquet Jordi Alcaraz Moser.